Bé, hola, benvinguts tots i totes a aquest primer acte de la campanya de Capgirem Sant Cugat, que hem engegat des de la candidatura d'Unitat Popular de Sant Cugat. Abans de presentar l'acte, presentaré la campanya, perquè com que és el primer acte que fem, és una campanya que hem engegat des de la CUP per tal de fer un procés participatiu i obert per tractar diversos eixos polítics, programàtics, que creiem que són definitoris del model de ciutat i que volem tractar col·lectivament, de forma oberta, de forma informada, amb debat, etc., per tal de començar a treballar el que serien les propostes que des de la CUP volem portar de cara a les properes eleccions municipals que seran previsiblement al maig del 2015. Una mica l'objectiu és aprofitar aquests 3 anys que portem a dins de l'Ajuntament, amb el que hem après de saber fer, de com van les coses, amb tota la informació de més que tenim respecte a quan vam preparar el programa electoral amb el que ens vam presentar ara, intentar que tota aquesta informació i tot aquest coneixement que hem après, doncs poder-lo revertir una altra vegada en un debat col·lectiu on participi tothom que vulgui i mirar que les propostes que traguem siguin el màxim de concretes i el màxim de realitzables sense renunciar al que és el nostre programa. Aleshores, una mica la idea és això, a través d'aquests actes, d'aquests debats, que intentarem fer diversos formats, en xerrades com taules rodones, anar tractant els diversos eixos temàtics i acabar-los, cada un dels blocs, amb una assemblea oberta on pugui participar tothom i d'on puguin sortir les propostes i puguem recollir aquestes idees per després treballar-les tant des de la CUP com des de les persones que s'hi vulguin sumar també a treballar-ho per tal de concretar-ho al màxim i poder-ho portar com a proposta programàtica. Els eixos que volem treballar són aquest mes d'abril a l'àmbit de la cultura. El següent serà el model urbà i sostenibilitat, que el tractarem durant el maig i el juny. Després també parlarem de democràcia participativa i de municipalisme, que serà durant segurament els mesos de setembre i octubre, i de socioeconomia, treball i comerç durant el novembre-desembre, una mica la calendarització en funció del context polític que estem vivint i que és previsible que toqui viure durant l'inici del curs vinent. I res, sobretot remarcar això, que les idees i propostes que surtin, tant en els debats com en les assemblees obertes, la nostra intenció és anar-les recollint i poder-les treballar amb tothom que s'hi sumi. Per l'àmbit de cultura, que serà aquest mes d'abril, hem preparat aquesta taula rodona i també hem preparat pel 24 d'abril, dijous 24 d'abril, una assemblea oberta que hem titulat Parlem de cultura, present i futur, quina cultura volem, on serà una mica la idea de recollir les propostes que surtin avui, altres propostes, altres temes que avui no puguem tractar, i això, no? Pues poder-ho debatre col·lectivament. Serà el dijous 24 d'abril, al Terra Dolça, a les 7:30, és a dir, mateix lloc, mateixa hora que avui. Passant ja a presentar la taula rodona, l'acte es titula El paper de la cultura en la transformació social. Segurament no és el títol o la perspectiva més habitual per parlar de cultura, no? Ja que habitualment la cultura s'entén o és vista majoritàriament com un bé de consum, com quelcom que es compra i que s'accedeix pagant, no? Com quelcom que té un nivell, que té un nivell de refinament, o fins i tot com un bé de luxe, de gent que hi pot accedir, gent que no, i que és quelcom que distingeix en funció del nivell econòmic o de la classe social. Però per nosaltres, per la CUP, la cultura no l'entenem en absolut així, no l'entenem com algo que es pugui consumir, sinó que l'entenem com un fenomen, un element que és profundament social i que està arrelat a les relacions humanes. Al nostre entendre, la cultura ha de ser per la ciutadania un mitjà de relació social, ha de fomentar la participació, ha de fomentar el diàleg comunitari i ha de ser també una eina de cohesió i integració social, d'aprofundiment democràtic i que permeti vertebrar la societat i transformar-la. Una mica lligant-ho amb el lema de la campanya, que és ciutat integradora i participativa, no? Doncs intentem incidir en la cultura amb aquesta perspectiva de l'element d'integració social. També destacar, no?, que pels projectes polítics com el nostre, com el de la CUP, que intentem transformar la societat de forma profunda, les seves bases, les seves arrels, entendre el paper de la cultura i com juga la societat, com condiciona, com crea valors, com crea dinàmiques, com crea relacions socials, doncs creiem que és quelcom que és molt important entendre i que hem de tenir un discurs i una proposta sobre la cultura, perquè és quelcom que no és algo que estigui a part, sí que estigui aïllat, sinó que és algo que s'integra en el dia a dia de totes les persones, no? Aleshores, doncs, no podem tenir prou, no?, intentar transformar les institucions, intentar transformar les lleis, sinó creiem que també hem d'entendre la cultura per poder-la transformar
i alhora transformar la cultura i les relacions socials que genera una cultura o una altra per tal de poder transformar també la realitat, les institucions i les lleis, diguem-ne, i preparar-nos també per quan aconseguim evolucionar una societat més justa que la que tenim ara, doncs haver aconseguit construir una cultura i unes relacions socials que ens permetin viure-hi, no? Aleshores, com que és un tema que és difícil de tractar i, diguem-ne, les idees en general és relativament senzill dir-les, tenir-les clares, el que és difícil o trobem més difícil des de la pràctica municipalista de la CUP és concretar-ho en propostes concretes en el dia a dia, i acostuma a ser un procés que genera contradiccions i que genera controvèrsies. Doncs per això hem volgut invitar a tres persones que han treballat l'àmbit de la cultura des de perspectives diferents, però tots ells de forma molt, molt profunda, i que s'hi han dedicat molt, diguem-ne, i porten molt de recorregut amb en l'àmbit de la cultura. Ells són el Quimantú Segura, de Dissidència Sònica, el Jordi Bertran, que ve de l'àmbit de cultura popular i tradicional, i el Xavier Urbano, que és ve de l'Ateneu Popular de Nou Barris. Aleshores, ara els cedeixo la paraula amb l'ordre que vulgueu, potser podem anar de dreta a esquerra, si us sembla, i ells faran una exposició inicial, cadascú des de la seva perspectiva, i després obrirem el debat per tractar els temes que hagin sortit, altres temes, preguntes que els hi vulgueu fer per aclarir, o propostes, o el que sigui. Doncs no m'enrotllo més i endavant. La seva dreta o la... No, comences tu. Nosaltres no en tenim de dreta. Ok, vale. No sé, bueno, després de tot el que has allargat ja no sé, no sé què més ha dit. No, sí que és veritat que bueno, jo sempre m'he considerat una mica una ovella negra amb tots els temes de la cultura, perquè sempre em noto una mica com el passat, no? Com intentant buscar aquesta concepció una mica més oberta a la cultura, perquè amb tot el que és en el que tradicionalment s'ha vingut a anomenar gestió cultural, sempre, sigui pel ritme, sigui perquè estem en el paradigma en el que estem, des que va caure el mur de Berlín i tot això, que ara sembla que tots són els costos i els marges de benefici i ja no compta res més, doncs sempre acabem parlant, sempre acaba reduït la cultura a sinònim de o producció cultural o patrimoni. I es redueix això. Llavors, jo sempre he vist la tessitura, bueno, jo i molts més, d'anar picant pedra allí a la porta i dient, escolta, que potser és una cosa una mica més àmplia, no? Llavors, no ho sé, jo quasi que en comptes de fotre's un rotllo molt, molt teòric, us explicaré una anècdota, que és la que sempre explico, i no sóc gens original perquè se sol explicar bastant. Quan a tota la gent que ha estudiat antropologia o té un interès per l'antropologia, ve algú i li pregunta, escolta, i això per què serveix? I llavors sempre se'ls explica l'anècdota aquesta, no? L'anècdota aquesta és, té una diana, que és sempre la mateixa, perquè ho fan molt malament i s'ho mereixen, que és el món de la cooperació. I és un projecte que em sembla que s'ha fet al Txad, on hi havia un poblet on després de que molts europeus i occidentals ben pensants havien passat per allà, van observar, doncs, que les dones d'aquell poblat, doncs, patien molta pressió per part dels seus companys de poblat, no? Les apretaven molt, les feien treballar molt, tenien menys accés a certs privilegis, com coses tan bàsiques com les calories, val? Que es necessiten al dia per anar tirant, i les feien treballar molt. Les feien anar a buscar aigua a 2 hores, a un camí de 2 hores, al Txad, us ho podeu imaginar, o sigui, allí, i, o sigui, que eren 2 hores d'anada i 2 hores de tornada, amb carregant l'aigua. Llavors, aquestes ments ben pensants, occidentals, doncs van arribar a la conclusió de que s'havia de fer alguna cosa, no? S'havia de fer un projecte, no?, allí, per ajudar-les, i llavors van fotre una pasterada allí, bestial, per construir un aqueducte que portava l'aigua directament a un sistema de bombes hidràuliques des de on hi havia l'aigua fins directament al poblat, no? I, bueno, ho van posar en marxa, es van gastar els quilos, ho van fer, va començar a funcionar, els primers mesos va anar bé, l'aigua arribava, tot bé, fins que va començar a circular un rumor pel poblat que, bueno, que aquell aqueducte estava embruixat. O sigui, tenia alguna cosa xungo allí que estava...
no sé, algú li havia tirat un malefici i no estava bé. I llavors les dones van començar a agafar por i van tornar a la seva pràctica habitual de caminar 2 hores, carregar aigua, tornar al poblat 2 hores més amb l'aigua carregada i anar fent. Llavors, clar, van dir aquí, què ha passat? Llavors algú se li va acudir i al final enviar una antropòloga que va anar allí a fer treball de camp, es va quedar molt de temps en aquell poblat, va estar convivint amb les dones d'allí, va aprendre a parlar la llengua, va fer un procés d'immersió, no?, en tot el que és la cultura del lloc, va entendre quines són les lògiques que hi ha darrere, els rumors de les bruixeries i tot això, i va arribar a una conclusió que era bastant senzilla, que és que el moment en què les dones les deixaven en pau i tenien 4 hores per estar juntes i parlar de les seves cosetes sense que ningú els toqués la pera, era les 4 hores que anaven a buscar aigua. Tan senzill com això. L'antropologia serveix per això. O sigui, la comprensió profunda de la cultura com a fet, com a camp total que ho permea tot, és això. La qüestió és la següent, i això jo m'hi trobo molt sovint, tant en l'administració com en el sector privat, les indústries culturals, si és que això existeix, perquè les indústries culturals, el principal client, com tots sabem, és l'administració, amb la qual cosa sense l'administració no s'aguantaríem, almenys en aquest país, i fins i tot moviments socials, tothom té molt clar que la cultura és política, en el fons és política. I està molt bé perquè és veritat. El problema ve quan no s'entén la segona part de la implicació, que és que tota política en el fons també és cultura. I si no, en aquest sentit, anant al títol una mica, què pot ser la cultura per la transformació social? No, la cultura és transformació social. O sigui, la relació entre l'objecte d'estudi de la politologia i la sociologia i el de l'antropologia és estructural. O sigui, la relació són dos cares d'una mateixa moneda, no pots mirar una sense l'altra. No pots pretendre que hi hagi un canvi social o un canvi polític si no hi ha un canvi cultural, perquè ho permea tot. Per això és tan difícil en el món de, i ara entro en el tema de marees roges i tot el sector, per això és tan difícil repartir carnets en cultura. Igual que és molt difícil repartir carnets en política, ja ho intenten, eh? O sigui, els agradaria que els únics que estiguessin autoritzats per fer política siguessin els que són membres de partits, però no és així, tots ho sabem, o sigui, tota la gent que estem fent política el dia a dia, perquè el camp polític senzillament ho permea tot. Doncs el camp cultural igual, ho permea tot. Tu no pots anar repartint carnets de tu sí, tu no. I quan surt aquest debat és quan tenim problemes, val? Perquè qui decideix qui és músic i qui no? Els que surten del conservatori. Els que no ho sé, els que triomfen a la radiofórmula, no ho sé, qui els reparteix els carnets, és impossible. Llavors, anant a qüestions més d'ordre pràctic, i per no enrotllar-me molt, i entrant més en el terreny municipal, jo crec que la clau de l'assumpte, assumint que la cultura és un camp que ho permea tot, les polítiques a seguir, per mi haurien de ser les de garantir l'accés de la ciutadania a la cultura i als serveis derivats d'aquesta, i posar en el focus això, que jo crec que és l'error que s'ha fet en moviments com Marea Roja, per exemple, que s'ha fet amb tota la bona voluntat del món, però així com, jo què sé, Marea Groga, Marea Verda, Marea Blanca, tothom, la ciutadania s'ha vist emmirallat, perquè en totes aquestes lluites, en el focus del debat, el que hi havia era l'accés del ciutadà a aquests serveis, que després hi ha condicions professionals que venen derivades de garantir l'accés de la ciutadania a aquests serveis, d'acord, però el que està en el focus de l'assumpte és l'accés de la ciutadania a aquests serveis. En cultura, i aquí entono la meva culpa per part de tot el sector, no ha estat així, o sigui, s'ha vist i s'ha venut com una lluita d'uns professionals, els que tenen el carnet, no?, els que han aconseguit que se'l reconeixi, per salvar la seva quota, que pot estar bé, que pot estar bé, però el que crec que no està bé és que estigui enmig del focus això, val? O sigui, el que hauria d'estar enmig del focus és com ens ho fem perquè tothom tingui un mateix accés, un accés universal de la ciutadania a la cultura, tan senzill com això. I després, si això implica
que algú s'ha de professionalitzar o algú no s'ha de professionalitzar, doncs ve seguit, però no és el que està al centre del debat. I no sé, aniré per aquí, després podré dir més coses, però quan porto... Tinc 5 minuts més. Val, llavors torno a obrir la foto i fas la foto gran. Jo on vaig, i ho dic directament, em sembla que el millor que li podria passar a la cultura en aquest país és que s'assumís la renda mínima garantida, la renda mínima ciutadana. Precisament pel tema dels carnets. Perquè és l'única fórmula que permetria que tothom, en igualtat de condicions, es dediqués, volgués dedicar, consagrar la seva vida a la cultura, pogués fer-ho i estalviar-nos la discussió de quina estructura de poder és la que li toca i quins són els criteris, perquè jo sempre em trobo en aquest problema, no? O sigui, vinga, discutim. Els drets dels músics, no? Per exemple, vale, qui són els músics? Qui ho decideix, qui són els músics? Potser és que tots som músics. Jo penso que tothom és músic. Jo penso que tothom, en major o menor mesura, tothom és músic. Com ho solucionem, això? Renda mínima ciutadana, pum, ja està. Per mi va així. Ja, no sé, ja diré més coses en el debat. Després farem debat. Doncs Jordi, com vulguis. Bé, gràcies per convidar-me a estar aquí en aquesta xerrada de la CUP. Bé, d'entrada, jo crec que és important situar-nos en el context que estem, perquè estem en un context en què tot és movible, perquè precisament els contextos de crisi comporten això, no? Malgrat que institucionalment, políticament, des de certes oligarquies governants, doncs s'intenta fer veure que hi ha uns brots verds, que al carrer la gent quan agafa el bus o el metro o surt a passejar, doncs no els veu, no? Jo crec que aquesta situació que vivim ens permet precisament repensar molts temes, entre altres el de la cultura, no? Jo crec que ara estem instaurats des de fa una sèrie d'anys, que no vol dir que sigui des de tota la democràcia, perquè jo vaig començar a treballar en el món associatiu en l'any 79-80, i jo us puc dir que l'any 79-80 no tenia res a veure amb el món associatiu, en el món professional, en el món polític, en res amb el que tenim ara. És a dir, aquí hi ha hagut algú que pretén fer veure, no?, a nivell doncs, mediàtic o a nivell institucional, que hi ha una sèrie de coses que són així perquè han de ser així. I jo penso que inicialment no van ser així, almenys en el que se considera amb el règim democràtic que es va recuperar en les institucions d'aquest país, no? Això ha generat una evolució de les estructures de finançament, no?, de suport i de muntatge de la cultura, que segurament coincidiria amb el diagnòstic que feies ara mateix tu, no?, d'aquesta visió majoritàriament consumista, per una banda, i majoritàriament de no estesa o de no accés universal a la cultura, no? Jo crec que estem en aquest punt, no? Però insisteixo que jo crec que aquest context almenys no és el que, en el que jo vaig començar a treballar a finals dels 70, principis del 80, i que fins i tot penso que va tardar uns quants anys en deteriorar-se, no? Em sembla que ara hi ha unes possibilitats potencials de repensar aquesta situació, de buscar nous models, nous canals, noves maneres, noves formes d'enfrontar-se amb aquestes mons de la cultura, no? I el que hem de pensar és que evidentment hem de buscar coses diferents, perquè si la situació és acomodar-se en el que se'ns està venent, de dir, bueno, doncs clar, ara tota la cultura doncs ha de passar per doncs pagar-li entrades. Ara estem en una ciutat on precisament tenim una ràtio d'entrades aquí, és del top del país, no? Vull dir, després del Liceu hi ha de venir a algun centre d'aquí de Sant Cugat, no? Vull dir, clar, llavors vull dir, clar, aquesta cosa que et pretenen fer veure, no?, i conviure, jo me situo en un escenari familiar, no?, i dius, hòstia, no sé si tothom pot anar amb aquests gastos, no?, una família, no?, que siguin dues persones, i si hi ha dos joves, no crec que ens puguem permetre la majoria del país un accés normalitzat a la cultura amb aquestes fórmules, no? En canvi, se'ns està intentant convèncer per activa i per passiva de que això és com va el món i que tot el món va així, no?
bé, jo em sembla que no ben bé va tot el món així i que aquest país tampoc ha anat sempre així, sinó que ara anem cap aquí, no? A mi m'agrada, quan parlem de canviar fórmules i de frase, i d'estratègies i d'idees innovadores, m'agrada agafar una frase del Josep Vicent Foix, que és una frase molt clàssica, que és aquella de m'exalta el nou i m'enamora el vell, no? Perquè en el fons explica moltes de les coses de les que jo penso que podem fer, no? És a dir, m'exalta el nou vol dir que jo crec que segurament molta gent pot compartir que davant de la iniciativa innovadora, de la nova fórmula, de pensar que una altra manera de treballar és possible, jo penso que ho podem compartir molts, això. També penso que a vegades al costat hi ha uns camins que ha traçat històricament el país aquest, o d'altres països, o d'altres comunitats, o d'altres petits grups, que ens donen praxis, no? Que ens donen exemples que moltes vegades o no coneixem o no veiem, no? Per això aquesta frase de m'enamora el vell, no? Em sembla que és important, perquè crec que hi ha qüestions que s'estan plantejant avui, algunes de les coses que plantejaves ara tu, o línies polítiques que es poden plantejar des de determinades formacions, que en el fons el que s'està fent és una relectura d'algunes històries que són molt velles, però que l'evolució dels temps ha enterrat, no? I fins i tot ens sembla que no hagin existit mai, no? O sigui, hi ha coses que en aquest país sembla que no hagin existit mai, no? Cosa que em sorprèn, no? Per una banda, crec que hi ha una manca absoluta en el món que s'intenta defendre del consum cultural d'un esperit solidari, no? Tu has utilitzat aquesta frase després de la caiguda del mur de Berlín, no? Que et sembla molt encertada, perquè el que és evident és que hi ha fets històrics que canvien percepcions. I jo el que tinc molt clar és que a l'any 79-80, o és igual, o fins i tot una miqueta més cap enllà, hi havia un esperit solidari molt més alt en determinats aspectes, i un d'ells era el de la cultura. És a dir, jo crec que quan tu plantejaves realitzar un espectacle de tipus d'arts escèniques o una formació musical de músiques modernes, o recuperar un grup de cultura popular que feia no sé quants anys que havia prohibit el franquisme, d'entrada el que plantejaves era un treball solidari amb una sèrie de persones amb les quals tenies unes afinitats, no? Aquestes afinitats segurament eren molt bàsiques o molt primitives, si voleu, no? Però és que t'agradava una qüestió i ni tan sols te plantejaves d'haver d'anar a demanar o a pidolar una subvenció a una administració, sinó que sovint te la plantejaves d'autofinançar-te-la amb el que això suposava del control de l'activitat que tu estaves realitzant, no? Jo soc de Tarragona, una de les coses que vam fer va ser iniciar els inicis de la democràcia, recuperar el Vall de Diables, que per sort és un fenomen super extès a molts llocs, però és que els 22 joves que van plantejar aquella iniciativa ens vam decidir buscar la vida, és a dir, és que no volíem dependre d'unes institucions que encara creiem que no eren prou properes a nosaltres, no? I que ens permetia garantir un control sobre allò que estàvem fent, no? Jo crec que en el moment que s'ha entrat en la cultura absolutament de pidolar, perquè a vegades les subvencions és pidolar, perquè si al final tinguessis un bon recurs dius, bueno, mira, ha valgut l'esforç, però ara s'està fent la repartidora aquesta de la misèria, no? Però que a més es pretengui controlar el tramat associatiu amb aquesta política de la misèria, no? Em sembla que és bastant trist, no? Per tant, jo crec que sí que hauríem d'intentar caminar cap a iniciatives més solidàries d'ajudar-nos d'entrada a les persones que estan interessades en un projecte, no? Comú, no? La segona qüestió que em sembla que és important, que ens hi ha portat el cicle econòmic, és el tema de que avui en dia tenim uns grups amb un risc d'exclusió absolutament brutal, no? Que això segurament a principi de la democràcia no eren tan greus aquests grups, no? Però aquesta situació ha anat augmentant, és a dir, avui en dia tenim molts, no solament els grups que estan en una situació econòmica complexa, sinó que a més hi ha d'altres grups que
per la seva situació, doncs, de, en aquest cas, per exemple, el grup jove és majoritari i està en una situació, jo penso, molt més complicada ara que fa diverses dècades enrere. I això és una realitat, no? Amb moltes més dificultats d'accedir als llocs de treball i, per tant, amb una situació econòmica molt més complicada. Penso que també és important atendre, i això hi ha iniciatives en el país que se n'han preocupat, d'atendre a grups com els dels discapacitats, no? Hi ha grups artístics que han treballat amb persones, doncs, que tenen dificultats físiques o psíquiques en projectes de creació artística. Això no només es fa aquí, hi ha projectes, doncs, al sud de França que són extraordinaris, en què persones del món professional treballen amb persones amb riscos d'exclusió social clara i els hi permeten fer uns espectacles d'una factura professional important, no? També amb serveis auxiliars, en aquest cas, no sé, per exemple, una de les iniciatives que estic vinculat ara és els teatres de Valls. Els teatres de Valls, el personal d'atenció al públic, és a dir, els acomodadors, els porters, i també els taquillers i les taquilleres, són persones amb discapacitats físiques i psíquiques, no? Que pertanyen a una fundació. I això, malgrat que moltes vegades comporta discussions amb els interventors, amb els funcionaris de la intervenció, perquè, doncs, té unes dificultats, es prioritza que aquests serveis es puguin prestar a aquests grups que tenen un cert risc important d'exclusió, no? Per tant, jo crec que aquest aspecte també l'hem de tenir en compte, no? O sigui, aquesta atenció amb aquests grups que s'han anat generant d'una manera cada cop més important, no? Una altra qüestió em sembla essencial és que la democràcia ens ha portat a la condició en el món de l'espectacle d'un espectador passiu majoritàriament. Podríem exceptuar algunes activitats de participació de les festes populars, però en els recintes tancats hi ha un espectador majoritàriament passiu i no un espectador actor, no? És a dir, que participi en els processos de gestió i en els processos d'interpretació d'allò que s'ha vist, no? Aquí hi ha diferents exemples concrets, és a dir, hi ha des de casos que jo a vegades penso que són difícils de reproduir, com el cas que es produeix a Manresa amb l'associació El Galliner, que és la que té la gestió de la programació del teatre. Es fa d'una manera amateur, però amb un grup de gent que podríem dir que són absolutament professionals en quant a coneixement del món de les arts escèniques, perquè s'hi dediquen d'una manera, en cos i ànima, de manera espectacular. Però al mateix temps... El Cursal, sí. L'associació El Galliner porta el Cursal, també el Teatre Conservatori. Han estat uns pioners amb això. Sé que a vegades és difícil, però és una experiència que val la pena destacar-la i que ens indica que de vegades des del món de l'associació també es pot portar unes conclusions de continguts importants. Altra cosa és que després potser la persona que ha de fer el contracte d'aquesta actuació no té per què ser necessàriament una persona d'una entitat. És a dir, potser ja es necessita un altre coneixement i un nivell jurídic, que millor avui en dia, doncs, és més difícil, no? Però hi ha fases en què és possible participar. Altres qüestions o altres exemples que han revertit molt sobre el coneixement dels espectacles són els fòrums d'espectador, no? Jo crec que això també ajuda, perquè de vegades pots veure una interpretació d'allò que s'està posant en escena en el teu propi àmbit local o en el teu propi àmbit social, no? Que no té per què ser el mateix del que s'està representant en escena, però que pot tenir algun paral·lelisme interessant, no? I després, em sembla que també seria essencial recuperar l'esperit crític. És a dir, fins i tot en el moment del pas de la dictadura a la democràcia, el teatre, les arts escèniques, la música, tenia un esperit crític molt important que jo diria que ha anat diluint-se, no? És el mateix esperit que va contribuir aquí a Catalunya, doncs, fenòmens com el de la Nova Cançó, podria ser, van contribuir a enderrocar règims feixistes i totalitaris, no? Jo crec que això és important també recordar-ho. No estem parlant de la prehistòria. Aquest tipus d'esperit crític que tenien els grups, alguns professionals i d'altres amateurs, fora bo recuperar-lo per superar una mica aquest esperit més consumista que jo crec que ha desplaçat clarament el crític, no? Una aplicació de tot plegat seria també millorar el treball en xarxa. Crec que evidentment una de les coses que ha contribuït a afablir el moviment
de la societat ha sigut segmentar-la, és a dir, s'intenta evitar sovint que hi hagi una creació d'una xarxa, ja sigui a nivell local o a nivell supralocal, perquè de l'aprenentatge dels altres i de les errades i dels encerts dels altres doncs se'n treuen conclusions profitoses, i això segons qui no li interessa, no? Prefereixen que a vegades que es caigui en errors continuats, no? També l'aprofitament de les xarxes socials em sembla que per una banda tenen un aspecte que algú pot dir que contribueixen a tancar-se en l'individualisme, però el que és evident és que ben usades contribueixen a l'extensió dels fenòmens, i hi ha hagut exemples clars, recents, que això ha funcionat, no? Jo diria que tot això es podria acompanyar d'una millor formació en matèria artística, que fos més accessible. És evident que a vegades quan la gent entra en un centre educatiu d'arts, i que a vegades són públiques, suposadament públiques, i veu els preus de les matrícules de determinats conservatoris de música, jo crec que et dos de sentir d'entrada pobre, no? Això d'entrada. I després ja et dos de sentir que no tens mai accés a allò, no? Perquè és com una altra esfera, una altra dimensió, no? Per tant, jo crec que això seria important, crear altres fórmules d'ensenyament. No m'estendré perquè em sembla que hi haurà explicacions també sobre aquest tema, no? Que són exemples contrastats, no? I és evident que aquest nivell formatiu el que contribueix al final és a tenir un esperit més crític, no? Amb la qual cosa també fa pensar que potser hi ha gent que interessadament no el vol fomentar, no? I acabo, jo crec que en aquest moment estem, malgrat que estem en el segle XXI, estem una mica com en el segle XVIII. És a dir, al segle XVIII els Borbons van imposar un sistema que es deia la Il·lustració, que aquí va ser un, bueno, un sucedani del que va ser a Europa, però la Il·lustració doncs sí que es rodejava d'una sèrie d'aureoles culturals, podríem dir, però això els historiadors en diuen despotisme il·lustrat, no? I el despotisme il·lustrat jo crec que és el que hem fet en aquest país darrerament, és a dir, hem fet despotisme cultural, és a dir, el lema dels il·lustrats era tot per al poble però sense el poble, no? És a dir, hi havia uns senyors que atorgaven, no? I els altres doncs acceptaven o no acceptaven allò que se'ls atorgava. Una mica el que es va amb l'escenificació també del que s'ha vist aquests darrers dies en el Congrés dels Diputats, no? És a dir, hi ha gent que encara es pensa que és l'amo i va atorgant el que la resta poden dir o no poden dir, no? Jo crec que en definitiva, si ja ha sortit la idea, crec, bueno, i està en el lema, no? És evident que segur que els processos de participació poden contribuir a combatre, no? Aquest despotisme il·lustrat, no? Que malauradament doncs han passat centenars d'anys, i això sí que crec que ho hem recuperat amb tot el rigor, és a dir, hem recuperat allò que no hauríem hagut de recuperar mai, no? Que és aquesta fórmula, no? De tot per al poble però sense el poble, tota la cultura per al poble però sense comptar amb el poble, no? Jo acabaria aquí també. Gràcies. Bones, bueno, sóc el Xavi, i quan vam plantejar el títol de la xerrada, l'eix de la cultura com una eina per la transformació social, no se'm va ocórrer millor forma d'explicar-vos que com entenia jo aquesta frase, que explicar-vos el projecte en el qual estic participant, que és el de l'Ateneu de Nou Barris, no? L'Ateneu de Nou Barris és un equipament municipal que està situat entre els barris de les Roquetes i Trinitat Nova, el districte de Nou Barris, el que seria la perifèria de Barcelona, i que neix l'any 1977 de l'ocupació d'una planta asfàltica que s'anava situant en aquests barris, que havia de servir per urbanitzar tota la part nord de Barcelona, que genera un fort moviment de protesta entre els veïns d'aquestes zones. La virtut d'aquest moviment de protesta és que, com que estem parlant d'un moviment popular molt empoderat, que havia vingut del camp d'altres llocs de l'estat espanyol, però amb una capacitat molt forta d'empoderar-se al seu propi barri, penseu que es van construir amb ells mateixos les places, tots els desaigües i les canalitzacions de Roquetes estan fetes pels propis veïns, es produeix un moviment molt interessant que és el segrest dels autobusos, per demostrar que els autobusos podien pujar a la muntanya de Collserola, són els propis veïns que segresten els autobusos i els porten allà. Per tant, estem parlant d'un moviment molt empoderat, que quan li plantegen que tindrà una planta asfàltica allà al costat, no només diu que no la vol, sinó que el que vol és transformar-la en un equipament per dignificar el seu barri, no?
A partir d'aquí es produeix una ocupació de l'espai i es comença a posar en marxa el que es coneixerà en futur com l'Ateneu de Nou Barris, no? Un projecte cultural amb aquests esperits que comentava abans el Quimen, de la democràcia cultural, és a dir, que la gent pugui tenir accés als espectacles. Es comença a generar un pol d'atracció d'espectacles, no? amb actuacions de clowns, les primeres actuacions del Tortell Poltrona, per exemple, o amb penyes flamenques, les primeres actuacions de la Maite Martín, per exemple, es produeixen allà a Nou Barris, no? I per un altre cantó, el tema de l'accés dels veïns a les eines per generar propostes culturals, que siguin els mateixos veïns, que siguin actors i que es participin a l'hora de crear, no? No només subjectes passius per rebre oferta cultural, sinó també que siguin agents i tinguin instruments per crear-la, que es puguin pujar dalt de l'escenari, no? A partir d'aquí es comença a generar forta activitat cultural i arriba en el moment on l'administració de la ciutat de Barcelona es comença a constitueix el districte de Nou Barris, i passa el que passa amb gran part de les reivindicacions populars, no? Que comencen a ser absorbides i serveixen per construir l'administració. En aquest cas, però, a diferència del que va passar, per exemple, amb els centres de planificació familiar o amb les escoles autogestionades, la gent de l'Ateneu de Nou Barris, jo crec que juga molt intel·ligentment una carta, que és que accepta la compra de l'edifici per part de l'administració, però es guarda en la carta de la gestió. Aleshores diuen, d'acord, això serà un equipament municipal comprat per l'Ajuntament, però qui el gestionarà no seran els tècnics de l'Ajuntament, sinó serem els propis veïns. Aleshores, això és una peça bastant important, que és el que es coneix o es coneixerà després com a gestió cívica o gestió ciutadana. Serà el model que s'escamparà arreu del territori de Nou Barris. Altres associacions copiaran aquest model fins al punt en què el teixit associatiu de Nou Barris arribarà a comptar amb una molt bona base de recursos, no? Estem parlant que a l'actualitat gran part dels centres cívics dels barris de Nou Barris, gran part dels casals de barris, el casal de barri de Prosperitat, el centre cívic de Can Basté, el centre cívic de Toni Guida, situats als barris del Turó de la Pera, Prosperitat, a les Roquetes, els casals de joves de la Guineueta, els casals de joves de Roquetes, de Prospe, estan gestionats per pròpies associacions vinculades al territori, no? Això dona un ecosistema molt potent i molt creatiu que fa que Nou Barris s'hagi constituït com un dels espais culturalment parlant més actius en tot el que seria la ciutat de Barcelona, tot i comptar i tot i ser un espai perifèric. La ciutat ja està lluny d'aquests centres culturals, no? A banda d'això, comencem a constituir el concepte aquest de la gestió ciutadana com una alternativa a les dues que existien fins al moment, a la gestió directa de l'administració dels centres o a la gestió externa, no? on l'Ajuntament contracta una empresa privada perquè li gestioni un centre, no? Com el centre cívic, que és la fórmula que ara mateix s'estava imposant a gran part dels centres cívics. Doncs de sobte els moviments populars plantegen una fórmula alternativa. Ni l'Ajuntament directament ni l'empresa privada. Volem ser la pròpia comunitat qui gestioni els recursos, no? Principalment els recursos d'índole i de proximitat cultural. A partir d'aquí es configura tota aquesta xarxa que a la vegada és el suport per projectes de segon ordre, no? Es comencen a generar xarxes com la que es coneix com a Nou Barris Acull, no? Que és una xarxa col·lectiva de tot el teixit associatiu per acollir les noves onades migratòries, però també es comença a generar una plataforma política de reivindicació compartida, que és una campanya que es diu de Nou Barris Cabrejada. Aleshores, tota aquesta xarxa de petits equipaments culturals de proximitat donen un cos molt potent i ajuden a unificar molt moltes iniciatives que estan escampades per un territori d'unes 120.000 persones, no? En aquest cas. Aleshores, us ho estic explicant una mica ràpid, si us interessa després entrem en conceptes, no? Però us explico una mica el moment on ens trobem ara, que és que el que estem plantejant és que volem desbordar aquest concepte de la gestió ciutadana, aquest mer pacte una mica entre l'associació i l'administració, i el que estem plantejant és la gestió ciutadana en tres des d'una òptica molt més àmplia, no? Aleshores, hem intentat buscar un concepte molt més polític, per dir-li d'alguna forma, molt més sociopolític, que seria el de la gestió comunitària. El de la gestió comunitària el que faria és lligar uns valors molt més vinculats a tot el que seria el món cooperativista o de l'entorn de l'economia social, parlant de transparència, parlant de participació, parlant d'arrelament al territori, amb la qual cosa el que estem plantejant ara mateix és
que la vinculació d'un equipament o d'un projecte cultural o de proximitat al territori no té per què passar només per aquest pacte. Es poden donar múltiples formes. L'ocupació d'un edifici i la posada en marxa d'un projecte pot ser perfectament també un concepte de gestió comunitària d'un equipament cultural. O la gestió per part d'una cooperativa d'un equipament cultural pot ser també un concepte de gestió comunitària, no? En aquest cas, estava pensant en exemples concrets, no? Doncs amb el tema de la gestió ciutadana, un dels projectes que ara mateix està més potent és el de Can Batlló, a Sants, no? Que és tot un recinte industrial que ha estat cedit als veïns, han posat en marxa un auditori, cooperatives, tal, funcionament molt potent, no? I llavors aquí hi ha un pacte entre el teixit associatiu de la Bordeta i de Sants per extensió i l'administració per rebre als veïns la cessió de tot aquest espai d'ús, però la gestió la manté el teixit associatiu. Amb el tema, per exemple, d'una cooperativa gestionant un equipament cultural, tenim l'exemple del Teatre de Barrio de Lavapiés, que és un projecte molt incipient al barri de Lavapiés, al centre de Madrid, que han posat en marxa una cooperativa mixta entre treballadors i usuaris i espectadors del teatre, no? Una mica una de les línies que comentava el Jordi. En aquest cas, la implicació dels espectadors no es fa en via una associació particular dels espectadors, sinó que entra, per dir-ho d'alguna forma, dins de la cuina, entra dins de la gestió, que és on ens interessa estar al final en els moviments populars. No, no volem només participar, volem decidir en aquest cas. I un altre exemple, per exemple, de gestió comunitària per ocupació, serien, suposo que molts podeu conèixer bastants, no? En el nostre cas, per proximitat us proposaria, per exemple, Can Masdeu, no? Can Masdeu, una masia ocupada que porta ja més de 10 anys treballant-hi, on s'hi desenvolupa un projecte comunitari més enllà de que sigui una ocupació il·legal, teòricament, no? Aleshores, en aquest cas, el que estem plantejant és un model d'intervenció, un model on la comunitat és posada al centre de nou en els projectes, no? En els projectes socioculturals, en la que és la comunitat qui té el control sobre les propostes culturals, qui es posa a sobre de l'escenari també, i que és capaç també de desenvolupar projectes educatius, per exemple, no? I que desenvolupen aquests projectes educatius, en el cas de l'Ateneu concretament s'ha treballat molt al voltant del circ, hem estat capaços de contaminar no només les parets dels equipaments, sinó els barris per extensió, els treballs amb els casals d'infants, amb els casals de joves, amb els instituts, amb les escoles, ens porten a que l'Ateneu al final sigui un agent actiu en la definició de les polítiques educatives que s'estan. Per què? Perquè quan plantegem la formació, la plantegem sota uns valors determinats, no? Uns valors de cooperació, de no competència, de transformació. Aleshores, aquí estem fent i estem intentant acomplir un dels nostres objectius, que és la intervenció social, la cultura com a transformació social. És aquí quan ho estem posant en marxa, no? A la vegada també aquesta xarxa d'infraestructures afecta no només el territori de Nou Barri, sinó que l'Ateneu, per exemple, és un espai recurs i un espai refugi per molts moviments socials de la ciutat de Barcelona i inclús diria per Catalunya, no? Durant molt de temps ha sigut l'espai on s'han celebrat els festivals antifeixistes, actualment el dia 26 es celebra l'aniversari de la Directa, estem acollint xerrades, hem acollit a la Universitat de Can Masdeu, vull dir, és un pol també potent d'atracció de les propostes culturals vinculades als moviments socials. Per què? Perquè també és un espai de qualitat, és a dir, les bandes que hi van a tocar, la gent que va a fer a terme la seva acció cultural, es troba amb unes condicions tècniques determinades, amb uns equips tècnics determinats, amb uns tècnics que hi treballen professionals, i a banda d'això també intentem cuidar les condicions laborals de tota la gent que hi treballa, des de la gent que treballa al bar fins als tècnics, fins als propis músics. És a dir, estem intentant generar entorns professionals, però a la vegada amb aquest contingut crític que estava demanant el Jordi, no? En aquest cas. Bueno, una mica estem aquí en aquest tema. Ara aquest següent pas, una mica el que estem plantejant amb la gestió comunitària, no? És poder-la desbordar, no? I com us deia, i no només limitar-la a aquests equipaments culturals de proximitat, sinó per què no buscar altres llocs on assaltar? Per què no plantejar que un CAP, no? Que són gestions externes, pugui estar gestionat també des del territori? Per què no augmentar la participació del teixit associatiu en les escoles, no? Per què no a poc, des del moviment popular en aquest moment on ens trobem una crisi forta de l'administració i dels poders polítics,
aprofitem i comencem a recuperar des d'una autonomia radical, des dels moviments, totes aquestes quotes que ens han estat de control de la nostra vida, que ens han estat expropiant tant l'administració com els mercats privats. No? En aquest cas seria una mica aquesta visió o aquesta proposta de futur, no? Desbordant el tema del concepte cultural. I després passar una mica més en l'àmbit estricte cultural, no? De les propostes creatives, el que estem intentant generar a Nou Barris o a l'Ateneu és un entorn, és un ecosistema. No? Un cop vaig sentir un responsable de l'administració que, tot i que és un zapato, va fer servir una metàfora que era prou interessant. No? Diu, des de l'entorn cultural, aquestes indústries que comenta el Kiven que ja no existeixen, no? Som incapaços de fabricar, som capaços de fabricar xampinyons, és a dir, som capaços de reproduir. Però en canvi, quan parlem del fet creatiu, som incapaços, no? de generar rovellons. Aleshores, els rovellons com els hem de crear? Amb els rovellons hem de generar els espais, els entorns, les condicions ambientals perquè, esperem, al cap d'un temps pugui sortir. I això és una mica el que estem intentant fer, no? No existeix una fórmula, però sí que estem intentant posar des dels espais, des de les condicions de treball, des de les formacions, des del públic, des de l'accés, les condicions perquè els artistes o la gent que vulgui ser artista o vulgui aspirar a generar cert fet creatiu pugui tenir els recursos a l'abast i de qualitat, no? Aleshores, és una mica aquesta és la nostra aposta i aquesta és una mica el model que estem treballant i el model que estem intentant posar en xarxa, no? Perquè creiem també que la xarxa és important i que nosaltres no tenim un projecte perquè es quedi allà entre els barris de Roquetes i Trinitat Nova, sinó que sigui un projecte que s'extengui i que es desbordi, no? A la vegada també entrem en moltes contradiccions. Per exemple, estem ara intentant renovar tot el que seria la base social. Per què? Perquè l'Ateneu és un projecte en aquesta banda professional, assalària, o sigui, té ara mateix unes 15 persones assalariades directament entre els treballs del bar, l'oficina, tot i estar gestionat per una associació en aquest cas. Com fem per mantenir aquest equilibri entre el teixit associatiu, entre aquesta associació que us dic que gestiona el tema de l'equipament en la seva globalitat i l'equip de treballadors que estem allà el dia a dia fotent-li hores, no? Com s'equilibra aquesta base professional i aquesta base militant? Bueno, doncs és una de les coses que ens porta més de cap, sobretot si estem plantejant intentar assaltar altres espais, no? Aleshores, a poc a poc ens estem intentant dotar de certs recursos o certs mecanismes de control o autocontrol que ajudin a tirar endavant, no? L'altre dia els companys de Can Balló ens preguntaven, no? Hem arribat a un punt de creixement del projecte que ens plantegem tenir gent treballant-hi, però no sabem com fer-ho. Aleshores, a l'Ateneu hem tenim com dos grans màximes, que són les que després, desenvolupant-les, intenten contaminar la filosofia, no? Una és que la globalitat del pressupost que té l'Ateneu, l'aportació pública no pot superar mai el 50%. És a dir, del total del pressupost, el 50% l'aporten les administracions, però l'altre 50% l'hem de generar nosaltres mateixos des de la pròpia activitat. Sigui pel bar, sigui per les entrades, sigui per les quotes a les escoles, sigui per el treball amb altres serveis. Això ens garantitza aquesta independència de les administracions, és a dir, no caure en aquest servilisme o en tallar-nos a l'hora de fer coses perquè l'Ajuntament ens pot tallar. Tal. I l'altra és que no li volem dedicar mai més del 50% de la totalitat del pressupost a pagar sous, amb la qual cosa ens garantitzem que l'altre 50% està destinat íntegrament a l'activitat cultural. Això evita que siguin els propis treballadors els que acabin absorbint i acabin segrestant, entre cometes, la globalitat del projecte, és a dir, que no siguem els treballadors els que acabem parasitant el projecte, no? En aquest cas, i sigui la gent la que estigui decidint i estigui decidint sobre una part molt, molt, molt important de la totalitat del projecte de l'Ateneu, no? Us acabo de fer una mica unes traces intentant posar en pràctica, no? El que seria una proposta d'utilitzar la cultura com un espai i com una eina, no? en un cas concret, per transformar la societat i un entorn, no? com en aquest cas el de Nou Barris. A partir d'aquí jo em quedo. Sí, sí, sí. Perfecte. Bueno, doncs moltes gràcies i ara obrim torn de preguntes. Han sortit moltes idees, des de més genèriques, conceptes interessants, a moltes propostes concretes. No sé, dubtes per aclarir, coses que voleu que aprofundeixin, plantejar casos
no? Potser a Sant Cugat, com ho veurien, si seria aplicable o no. No sé, aprofiteu, ara que els tenim aquí. La selecció de personal, qui la fa? La selecció de personal la fem sempre... Qui com es paga? Perquè, clar, teòricament, jurídicament, ha d'haver-hi vostè. O sigui, qui té qui firma el contracte amb l'administració és una associació, que es diu l'Associació Vidó de Nou Barris. És una associació que té potestat per contractar treballadors, no? En aquest cas. I els processos de selecció són bastant compartits. El projecte té dos coordinadors, no? Però a la vegada té el grup de treballadors. Quan s'ha de seleccionar alguna persona nova, el que es fa és fa una comissió en la qual la part de l'associació també hi és present. No? Aleshores, entre companys d'oficina, coordinadors i gent de l'associació és quan es fan aquestes seleccions de personal. No? A part, en les entrevistes sempre intentem estar tres persones com a mínim, intentar que sigui el més obert possible. I em consta que els altres equipaments del territori de Nou Barris es funciona també en aquest cas. Vull dir, no són seleccions tancades que les fa un coordinador, sinó intentem establir estructures el més horitzontals possibles. No? De fet, una de les coses importants de l'Ateneu que m'agradaria dir-vos és que compta amb una doble estructura, no? Amb una estructura professional, uns treballadors, és a dir, hi ha una persona encarregada de les formacions, que és un educador social, una persona encarregada de portar les programacions, que és un programador, però a la vegada, molt similar amb el model del Galliner que comentava de Manresa, hi ha una comissió de gent voluntària que treballa amb aquests tècnics i que decideix conjuntament quines han de ser les línies del projecte. És a dir, no és el programador qui decideix quines bandes vindran a tocar ni quins espectacles vindran, sinó és el programador conjuntament amb aquesta comissió qui treballa. I això es reprodueix en totes les esferes de l'Ateneu. Fins i tot els tècnics que treballen allà tenen una comissió tècnica on conjuntament i de forma assembleària decideixen on aniran les inversions, on aniran tal històries, i els coordinadors, que serien com la base central del projecte, tenen com a part associativa la junta gestora de l'associació. No? Aleshores, estem intentant reproduir, no?, aquesta doble estructura sempre. No? Jo, sobretot el que estaves parlant tu, per mi ara estava parlant en l'aire, com em genera sempre certa controvèrsia el fet de pensar que, o sigui, l'administració no té per què ser negatiu, no? O tot el que és... Dic l'administració, com és els ajuntaments, la Generalitat, qualsevol, eh? O sigui, és veritat que les entitats hem passat a ser, com deia ell, dependents totalment i estem en una subvencionitis exagerada i gairebé que no sabem fer res sense elles, eh? Però si aconseguíssim, o sigui, com que la lluita és també canviar això, no? De dir, per què no és guai que l'Ajuntament tingui un equipament de collons, amb una gent de collons contractada per l'Ajuntament, amb un sou públic, és igual, funcionariat o no, és igual, però en tot cas no és negatiu pel fet de ser de l'Ajuntament, no? Aleshores, és molt xulo, i jo conec el projecte Nou Barris i hi he anat, vull dir que conec com funciona i és molt xulo i és molt engrescador, però sempre em genera aquesta controvèrsia, no?, de pensar, vale, és guai perquè és autogestionat, o és igual, les cases ocupes o qualsevol altre moviment d'aquest estil, eh? Però també és xulo que sigui de l'Ajuntament i estigui currat, perquè ha de ser negatiu, no? Potser el que hem de lluitar, i en el fons crec que a banda la CUP, no?, té un paper important en això, no?, que és, hòstia, entrem a dintre l'Ajuntament i des de dintre fem-ho bé, no? I llavors que no sigui tan xulo ser fora de l'Ajuntament, sinó que diguis, no, és que l'Ajuntament té, doncs en aquest cas aquí a Sant Cugat, no?, l'equipament de Torre Blanca o l'equipament de la Casa de Cultura o el que sigui, i no ho porta una empresa externa, sinó que ells la gestionen i molt criticada. No? I sempre, però és com que a vegades sempre ve com a la contra, no? És que és molt guai perquè no és de l'Ajuntament. No, tio, també és xulo, no? Però no, de fet... No, en sèrio, que no anava en contra del Vidó de Nou Barris, eh? Anava com a concepte global de pensar, jo què sé, el Bertran treballa més amb l'àmbit institucional o ha treballat molt lligat amb ajuntaments, Tarragona, Baix, no sé què, i també hi ha coses molt interessants, no? I llavors, ostres, des de dintre és xulo també, no? Pensar que, o sigui, jo crec que també és una línia que, al revés, que la CUP ha de tenir un paper important aquí, no? Amb anar cap allà, no? És que hi ha molta gent a l'administració que treballa, eh? No, el que passa és que, clar, perquè la gent treballi també necessita un cert lideratge.
I clar, sí, ara, però que dic, la sense, dic l'objectiu, dic com a objectiu, la percepció, la percepció del ciutadà... Només cal veure doncs, aquí la sala de concerts o tot sí. El que ha passat a Sant Cugat, que jo no he vist i ja no sé com funciona, però en tot cas, ostres, és com que falta... Sí, sí. Jo faria emfasis en el que he dit abans de prestar molta atenció al context. I és també on jo aprofito per posar-me pesat i ja sé que em repeteixo més que l'all, però és que no em feu cas, llavors em repeteixo, val? Llavors ara mateix, culturalment hi ha una hegemonia segons la qual algú ha decidit que s'ha de, tots aquest, el gruix de, dels recursos públics s'han de decidir, s'han d'anar a pagar un deute a unes entitats financeres que ningú sap exactament perquè no deixen fer una auditoria tampoc, i això és cultural. O sigui, és un dispositiu cultural que s'ha fet hegemònic, que és que resulta que tots els calés han d'anar aquí. I llavors, la gent que està barallant-se als plens a l'administració per dintre està xocant contra aquest mur. Sí, aquest mur, perquè sí, des de que... Que passa que... Però per això et dic que el que és xulo és com, hòstia, doncs, i crec que és el que he de parlar amb la CUP, el que ha de fer, doncs entrem a dintre, i des de dintre... Per mi la cultura és vegada, no? Com tu fas tu per desmuntar aquesta hegemonia. Sí, per mi la cultura és això. Entrant a dintre. Entrant a dintre o generant discurs que trenqui això. Entrant a dintre és una opció. L'exemple que t'ha posat ell, de la il·lustració, bueno, ell ha posat el despotisme il·lustrat, però la il·lustració és perfecta. O sigui, en un moment donat surten uns senyors que diuen no només els homes europeus aristòcrates són els que han d'aprendre a llegir. Els pobres i les dones també. I això, en el moment en què es va plantejar, ningú s'ho creia. O sigui, no era hegemònic per res. Com van aconseguir que es canviés la mentalitat i es pogués, i ara mateix totes les companyes que estan aquí sàpiguen llegir i escriure, de la qual jo em felicito, estic molt content, doncs això és una lluita cultural, és una lluita eminentment cultural i és amb implicacions polítiques, però és un combat també. I de fet, a Nou Barris, per exemple, i això era interessant el que ho expliqués ell, hi ha una cultura d'implicació per part del veïnat, que per exemple jo a Zona Franca, on treballo jo, no me la trobo. O sigui, jo, fins i tot la gent que estava en el que és de la Quinta, dels que en el seu moment a Nou Barris van ocupar la planta asfàltica, tenen una mentalitat respecte a l'administració pública, que és que encara avui ens venen i ens diuen, jo què sé, l'associació de dones, ens ve i ens diu, munteu-nos la festa de la dona. Saps? No, ens diuen, volem muntar la festa de la dona perquè sabem com ho farem i ho volem fer així, aixà i tal, i ens empoderem. No, venen amb una mentalitat de això Nou Barris no t'ho trobes. Això és un... o no ho sé, vull dir, si van ocupar en el seu moment la planta asfàltica, vull dir... Jo només dir-te una cosa, que és que potser no m'ho he explicat bé, però... No, però vull dir que... L'Ateneu és un equipament municipal, l'Ateneu és un equipament de l'Ajuntament, els casals de joves de prosperitat, sal de barri de Prosper, el centre cívic de Can Basté, són equipaments municipals. El que estem qüestionant és la fórmula de gestió, és a dir, estem plantejant que el que gestiona l'administració no és nostre. Precisament el que estem fent nosaltres és superant això, dient no, el que gestiona l'administració és nostre, els diners de les subvencions són nostres. El que estem és qüestionant els criteris amb els quals es reparteixen les subvencions i tal, per tant, estem completament d'acord amb aquest assalt a l'administració, de fet, és la nostra bandera, per dir-ho d'alguna forma, i l'altre dia a Can Ballom, amb unes jornades que es van fer sobre Ciutat Comuna i tal, que era molt interessant, els companys que estaven amb el tema cooperativista, estaven molt amb les cooperatives, al marge de l'administració, i els hi vam plantejar a nosaltres de dir, bueno, potser vosaltres a Sants ho esteu trobant amb aquest exemple, però quan estem plantejant aquestes propostes, el que s'ha de fer molt bé és analitzar en quin entorn i quins equilibris polítics es donen en aquests processos, perquè per exemple amb un poble gestionat o per la CUP o per UM9 t'arribes, segurament l'actitud que té la gent a l'hora de plantejar i afrontar el pressupost de cultura és molt diferent amb el que poden tenir, per exemple, a Badalona, que governa el PP. Aleshores, segurament han de tirar molt més per la via directa, no? Aleshores, en un cas et serveix molt més ocupar
i fer-ho il·legalment, i en l'altre, és a dir, no, si ja està bé, el que volem són uns pressupostos participatius reals de cultura, unes comptes transparents de les festes majors, vull dir que és molt, amb això és molt adaptar-ho i saber llegir jo crec que molt bé el context, però que el que ens importa al final són els objectius. Els mitjans els hem de buscar en funció de cada context, no? Això... A nivell més de general. Però aquesta controvèrsia de país... Sí. Hi havia una altra paraula? És sobre el mateix o...? Sí, sí. Pues sí, tira després. Ah, no, tiro? Sí, sí. No, vull dir que aquesta controvèrsia, que en realitat, bueno, jo ara sempre discutim i en realitat sí que és molt present, a Sant Cugat també es veu molt. O sigui, nosaltres venim de l'escola de l'autogestió i quan participem, diguéssim, en afers a la ciutat que tenen a veure amb la creació de cultura o d'una altra cultura, participem en els circuits alternatius, no? O sigui, en la FMA i... Tot i així hem de pensar i hem de repensar en la cultura que genera des del consistori. Jo crec que algú de vosaltres ho ha dit, jo crec que més que dir-li a una entitat que et ve demanant una subvenció específica des del punt de vista de lo públic, no? Des del punt de vista de un consistori, ni que la CUP pogués dir alguna cosa, que no pot dir-ho massa, però si ho pogués dir, més que dir-li sí, donarem 5.000 euros perquè la cultura és evident que és un bé comú i que s'ha de protegir, i que has de garantir que arribi tothom com a eina de transformació, creació d'esperit crític, simplement de vulgueu, de l'ànima, etc. Més que això és crear espais propicis de creació de cultura, no? O sigui, que sigui fàcil, i això passa per espais físics, passa per programes formatius assequibles, o sigui, passa per estructures molt més tangibles que no pas aquesta espècie de... És que això es passa a tots els pobles, però l'estructura clientelar en la que si no et pago, jo què sé, el correfoc tu m'alies, o si no sé què, no sé quantos, i pago això, sé que estàs tranquil, i més o menys tothom pot fer la seva activitat ordinària, i ni es planteja, no? que allò que fa, a part d'és un bé comú, té prioritat per sobre d'altres activitats. No? Llavors, jo crec que té passa més per autogestionar la sala de concerts, crear un espai de teatre on hi tingui cabuda el teatre amateur, que no hi té, no? Hi ha el circuit superelitista, per exemple, a Sant Cugat, o... per posar-me en un concret. Allà hi havia una paraula. Sí, digues. Sí. Abans de la pregunta, o sigui, sobre el que has dit tu, Joana, jo crec que tant, o sigui, l'oportunitat que pugui tenir la CUP o no a gestionar el poder que tenen les institucions també és una oportunitat que va i ve, perquè la CUP anirà i vindrà. I potser tindrà una oportunitat per fer alguna cosa i s'aprofitarà. Però, com no hi sigui, si des del principi no hi ha hagut, o sigui, en el poble una tensió, un poble organitzat i que premeditadament i amb objectius doncs, persegueixi certes coses, quan la CUP ja no hi sigui, tots els guanys que hi hagin pogut, que s'hagin pogut aconseguir, decauran. Fins que no tinguem un poble organitzat que de manera premeditada persegueixi certes coses, no tindrem sala de concerts... La CUP ja no surt, suposo que no estigui això. Però això és són fluctuacions que no... No, però que hem aconseguit que està, no? Però és veritat que hi ha hagut diferents moments, per exemple, en els equipaments, on han anat millor per certes coses i que després s'han vingut enrere. Per què? Perquè realment no hi havia una tensió que afiancessin en aquests guanys, que simplement era... I després també volia preguntar a la persona que està al mig de la taula, que Jordi, és que crec que tu has parlat una mica de com trencar la dependència de la cultura respecte a les administracions, com fer-la emancipadora, i és si podria refrescar una mica algunes idees de com ens ho podem guanyar o com o quin model hem de professar o hem de fomentar, perquè des de les entitats i des dels grups de cultura doncs s'impliquin, no? O sigui, transformin la seva pràctica, doncs això, que poden tant partir clientelar o dependent, en una pràctica emancipadora i que sigui creadora realment. Com, o sigui, com lluitem per això? A veure, s'ha parlat molt d'entorn urbà. Utilitzaré un exemple que a mi em va sobtar bastant, perquè el vaig descobrir fa un parell d'anys casualment, i és un exemple d'un poble que està en diuen la Raia,
que és la zona fronterera entre Portugal al nord i la zona de Castella, una població que es diu Ciudad Rodrigo. Clar, els que quan vens d'un entorn més o menys urbà, ja dones per fet que les coses funcionen d'una manera establerta, no? I hi ha una sèrie de premisses que penso que les tenim interioritzades i més o menys et pot quedar el dret a la pataleta que alguns tenim a vegades, però hi ha una sèrie d'estructures que et sembla que són immutables i que al llarg dels temps han estat i seran, no? I a mi em va sobtar molt aquesta experiència i la poso com una fórmula per una banda de bona convivència entre l'administració i una associació, amb una fórmula que podia ser molt semblant a la que se planteja a Nou Barris, però en un entorn rural on tots els objectius estan amollats en un altre àmbit, és a dir, una població molt més petita, amb unes condicions d'accés a la cultura, a l'alta cultura, que no estan en el seu objectiu, perquè el que volen és un altre tipus de cultura molt més propera, el que volen és que tots els nens i les nenes coneguin i es formin en les arts escèniques i les arts musicals, on l'Ajuntament no té un cos de funcionaris ni de tècnics municipals a cultura, sinó que és necessari que l'Ajuntament, el regidor o la regidora, treballi amb el teixit local, perquè si no, no hi haurà avanç. És que no hi ha una altra opció, perquè l'Ajuntament no pot contractar unes megaplantilles, no? Clar, i d'aquesta situació, que a més et fa veure que això és una ciutat emmurallada amb una petita població, però és que fora encara hi ha nuclis rurals molt més petits en els quals també l'accés a la cultura no és fàcil, i hi ha gent que des d'aquest nucli poblacional més gran intenta ajudar també en xarxa. És a dir, te'n dones compte que en un entorn absolutament allunyat del que podria ser l'entorn urbà es donen unes bases en què es aconsegueix generar unes experiències formatives general d'arts molt superiors a vegades a les que poden tenir ciutats capital de comarca d'aquest país. Et dones compte de que és possible mantenir iniciatives de certa interrelació internacional, perquè estan en un lloc que es deia La Ratlla, perquè era una zona de bandolers bàsicament, i aquesta gent ho converteix en una cosa positiva i vertebren les dues bandes de La Ratlla, no? per cooperar internacionalment amb casos semblants a l'altra banda de la frontera. És gent que no creu en les fronteres polítiques establertes, és a dir, que creu en una existència de comarques que van per damunt dels límits dels estats, no? Que a més es permet de no quedar-se tancat amb una programació estable que fan, perquè tenen un petit teatre, i on no hi ha teatre en aquests petits nuclis rurals de menor dimensió adapten els espais, per exemple reconvertir doncs una era en un espai doncs per fer actuacions, diferents espais que antigament tenien usos agrícoles es reconverteixen per fer arts escèniques, però és que al final aconsegueixen generar una fira d'arts escèniques que té majoritàriament un programador potencial d'aquesta zona del nord, podríem dir, és a dir, Portugal, Galícia, Astúries i la zona nord de la comunitat aquesta de Lleó, Castella Lleó, però que té un client d'estructura professional, quan en canvi la gestió la fa una associació molt semblant a Nou Barris, amb gent contractada, jo et diria que durant l'any en 4 o 5 persones, un municipi que és petit, em sembla que deu tenir, ara m'equivocaré, però no és un municipi de 5.000, no, 5.000 nens passen per les activitats escolars, tenir potser 12.000 habitants o 15.000 habitants, té un pes comarcal, no? Ara et dones compte de que en un entorn rural hi ha molts més valors que tu acabes compartint amb aquell projecte, que segurament no s'ha fet a base de grans gestors formats amb màsters i els postgraus d'universitat, sinó que s'ha fet amb gent que ha picat pedra
i que l'administració ha hagut una voluntat evidentment d'aposta per la cultura, perquè si no no s'haurien entès amb aquest col·lectiu, però jo penso que el grau de factura professional i d'ensenyament professional de les arts que fan en aquest territori, ostres, és espectacular, no? I segurament no hi ha hagut a darrere una gran direcció gerencial i tal, no, hi ha una fórmula més associativa on evidentment hi ha uns responsables i cadascú té una estructura, doncs, bueno, cadascú desenvolupa un paper, un rol en aquesta estructura, però la factura que acaben fent és fantàstica, no? I a mi molts dels valors que expressaven la primera intervenció em sembla que són supercompartibles per molts projectes, però és evident que aquesta gent ha fet de la necessitat que tenien, l'ha convertit en objectiu, però és que si no hauria quedat amb no res aquesta avanç cultural en aquesta població, no? I jo crec que a més treballen en xarxa amb gent que són administracions públiques d'altres llocs, treballen en xarxa amb col·lectius que són com ells, absolutament, doncs, associatius, treballen en xarxa amb empreses, i ningú, quan t'asseus en una taula a parlar amb ells, ni creu que siguin inferiors ni que siguin bitxos raros, sinó que ells han demostrat que el seu projecte és vàlid, no? Per tant, jo crec que és possible fer-ho, és possible. Evidentment, si no hi ha una complicitat per part de l'administració, segur que és més difícil, però em sembla que és possible desenvolupar projectes que tinguin unes altres filosofies, no? Amb el tema de saltant a això, avui en dia molta gent del nostre país, sobretot joves, que estan fent de cambrers o diversos oficis, però moltes vegades oficis baixos en molts països del món. També hi ha un nucli de gent que ha anat a fer feines especialitzades, ben valorades, però en el món artístic també ens ha passat això. És a dir, hi ha gent que conec col·lectius que estan, per exemple, col·lectius francesos, que teòricament hi ha una situació més normalitzada que aquí, que han anat a viure en països de l'Àsia, com Índia, per exemple, o la Xina o Japó, a base de fórmules molt més cooperativistes i on hi ha un objectiu de progrés, diguéssim, que no es basa només en uns sous del món occidental, sinó que es basa en adaptar-se en aquell mitjà, no? En aquell medi, no? I on segurament els valors són uns altres, no? Conec experiències internacionals d'aquest tipus en què la gent, també en el món de l'art, ha decidit que no li, que entre estar treballant a focus amb els sous, doncs, que es paguen i com sense capacitat de progressar perquè ja hi ha un star system establert, ha decidit anar a fer una fórmula a l'altra punta del món, igual que altra gent ha anat per temes científics o altra gent a fer oficis de cambrer, eh? Per tant, crec que hi ha fórmules vives en el món que estan desenvolupant-se, no? Jo crec que estem tots com a molt capficats amb el que tenim i que sembla que no sigui movible, però hi ha exemples que demostren que és movible, no? I segurament hem de posar-hi una mica més de capacitat de convicció, no? I potser la Joana, no sé, jo crec que a vegades l'enfrontament tampoc és la solució, però és cert que aquest enfrontament es produeix tant a vegades per part dels col·lectius de les ciutats o dels pobles com per la pròpia administració, i això no, segurament no ajuda a progressar, no? En canvi, si segurament trobéssim aquest encaix, seria més fàcil, no? Amb les poblacions petites a vegades passa que és que hi ha dos bàndols i quan manen uns putegen els altres, no? I quan canvia, pues, és que és al revés, és a dir, i això sembla una història que deu de remuntar com a mínim als liberals i als carlins, com a mínim, no? Però és molt trist, no? I alguna vegada he anat a xerrades de regidors nous de diferents formacions, però de regidors de cultura, i els he dit: el que no podeu fer mai quan entreu a un ajuntament és carregar-vos tot el que ha fet els altres. Segur que han fet coses positives i coses negatives, però heu d'agafar a la gent de les entitats, a la gent dels col·lectius, i
valorar què s'ha fet de bo i què no s'ha encertat tant, però aquesta posició d'enderrocar a l'altre no té cap sentit. I a la cultura en aquest país, jo crec que moltes vegades anem a llocs i fem teràpia de grup, perquè vas a un lloc i dius, ostres, però si això funcionava s'ho han carregat, no? Però per què s'ho han carregat, no? Ah, bueno, és que ha entrat un altre equip de govern diferent i no li ha interessat res. Bueno, però si hi havia entitats al darrere, hi havia coixí. Ah, bueno, però és que com ho van muntar els altres. I això és una cosa que no m'admira, no? És a dir, i en canvi, aquelles poblacions que són hàbils per intentar dialogar, crec que van més enllà. És a dir, hi ha alguns casos en el país que em sembla que han... Posaré dos exemples, eh? És a dir, Temporada Alta Girona, que és un festival ara d'extrema referència, no el va muntar l'equip de govern d'ara, el va muntar un altre equip de govern, però seria una animalada carregar-se'l, no? És a dir, és bo que es mantingui. A l'altre extrem del país, a Reus, hi havia un festival de circ, que era el Trapeci, que era collonut, però com l'havien fet els altres, quan van entrar els que hi ha ara, doncs ens el carreguem, no? I a més intentem fer veure que és igual de xulo, perquè és igual de xulo, no? No és igual de xulo, no és igual de xulo. És a dir, a més intentem enganyar a la massa crítica que s'ha format sobre aquest món del circ, no? Em sap greu que ara ja hagi marxat, però vull dir, és increïble que a més et prenguin el pèl, no? No, és que escolti, a mi no em prendrà el pèl, és a dir, aquí una de les coses que han fet aquesta gent és formar espectadors, no? I aquesta gent té un esperit crític, no? Per tant, estava parlant del circ. I, no sé, crec que és increïble, no? A vegades, i poso exemples, sense entrar a valorar si t'agrada més el cas de Temporada Alta o t'agrada més el de Trapeci, eh? Vull dir, a mi potser m'agrada més el Trapeci que no Temporada Alta, però ho valoro com a experiència professional en relació a la política. És fantàstic, no? En un lloc han aconseguit reconèixer que allò que havien fet els altres estava bé i segurament hi aportaran coses. I en l'altre, perquè l'han fet els altres i estava fantàstic, doncs ens ho anem a carregar. O sigui, dues maneres d'abordar un escenari increïble, no? Diferent. A més, el més fotut és que en els dos casos segurament hi ha una massa social al darrere de persones que dona suport en una i en altra iniciativa. I no es té en compte les persones, que és el que em sobta més, i com es pot ser des de les institucions tan curt de mides de no valorar que quan tens una cosa amb gent al darrere que et funciona, doncs escolta, respecte, encara que a tu no t'agradi que la gent porti unes samarretes amb proclames anti-institucionals, perquè doncs, evidentment és un tipus d'usuari que millor porta més samarretes el d'anti-institucionals, el del Trapeci, que el de Temporada Alta. Però són coses d'aquestes de detalls que te'n miren, no? I després quan parles cara a cara amb ells, no saben com en sortir-se'n, no? És a dir, dius, no, és que clar, bueno, és que això no ens agradava, bueno, però és que la cultura no és que t'agradi o no, o sigui, tu estàs aquí per, primer, respectar la feina de les altres, i si la feina s'ha fet, per què s'ha de desmuntar, si han invertit molts calés? Altra cosa és que no funcionés, eh? Que també és just reconèixer que hi ha moltes coses que no funcionen, però per posar exemples que funcionen, no sé si t'he ajudat o no, però... Allà al darrere? Jo volia parlar d'un cas concret de qui s'han jugat de cultura, no? Tenim el Teatre de la Unió, que tenia un deute històric molt gran. L'Ajuntament ha acceptat fer front a aquest deute, no només això, sinó a més posar-hi calés per arreglar no només el teatre, sinó tota l'entitat, que alberga diverses entitats de seccions de cultura. I llavors aquí va una miqueta escoltant tot això que estàvem dient i tot el que... Jo penso que aquesta situació és un espai semiprivat, per entendre'ns, o no, perquè és d'unes entitats, no? D'uns socis que no deixen de ser gent del poble que amb les seves... Bueno, que formen part d'aquestes seccions són propietàries d'aquest espai, però ara no, ara el 50%, més o menys, no queda clar quin és el percentatge, és igual. L'Ajuntament també serà soci d'aquest espai.
Llavors aquí va una miqueta la, el que jo volia una miqueta plantejar i dir és aquest espai fàcilment es pot convertir en un equipament més, més de l'Ajuntament, programat només per ells, encara que algú digui que potser és bo o no pot ser tant d'allò, si jo no ho nego, que es fa bona feina en moltes parts, però jo penso que realment, per altre costat, jo penso que li hem de donar la volta i potser fa una gran oportunitat, no? Perquè teníem un teatre al mig del poble que s'estava caient a trossos, que no complia cap mena de normativa i que l'Ajuntament ha fet el que havia de fer, que era invertir-hi calés i donar-li la seguretat que necessita i l'equipament tècnic que necessitarà per funcionar i perquè sigui un espai en el qual les companyies amateurs i professionals que hi vagin a actuar treballin en condicions. Però jo una miqueta faig ara aquí la crida i la faig personalment des de Roger, que està a la Junta i està a la comissió gestora, a la comissió mixta, però no és de la comissió, ni de la Junta ni de la comissió mixta, però jo sí que faig una crida de help, d'ajuda. Si pot ser una bona oportunitat, si es creen mecanismes, una mena d'associació d'espectadors que té ganes de programar, la gent que té ganes d'anar a actuar, la gent, els grups que tenen ganes d'anar a tocar, d'anar allà i quan això dintre un parell d'anys estiguin les obres fetes, d'anar allà i començar a dir volem fer coses, volem fer no sé què, aconseguirem que aquest espai una miqueta estigui gestionat des de baix. Si deixem i no ens movem i no tenim la capacitat, la pròpia gent que ja estem a dintre més o menys fotut de fotre-li canya, aquest espai, doncs, qui decidirà tot el que s'acaba fent acabarà sent l'Ajuntament amb el seu bo o mal criteri. I doncs, jo faig una miqueta aquesta crida a tots els col·lectius, a dir, jo penso que és una oportunitat de dir busquem les maneres de crear xarxa i de que siguem des de baix que empenyem i que realment fem que aquest espai realment sigui una mica la sala de teatre una miqueta més gestionada pel poble que no pas la resta d'espais municipals. Si vols parlar tu també, abans de passar la paraula a la taula. Ara en el que comentava el Roger, vull fer alguns matisos. La Unió, sí, jo també soc de la Unió. La Unió és un espai privat que ha rebut un ajut de l'Ajuntament i això es tradueix en que l'Ajuntament ha posat uns diners i l'entitat ha posat un patrimoni. El patrimoni és de l'entitat, o sigui, és privat, no és públic, i el problema aquí seria que no ens trobéssim, i ara jo, o sigui, al final del discurs, que no ens trobéssim amb el plantejament a l'inversa de la que explica Nou Barris, no? Que és molt interessant. Nou Barris és un equipament públic, però de gestió del teixit associatiu. I la nostra por és que siguem un espai privat i de gestió municipal, perquè tot i que estic d'acord amb tu, com que Gemma es diu. Jo? Joana. Estic d'acord amb tu, Joana, que seria molt xulo que l'Ajuntament ho fes molt bé, però aquí hi ha el polític de turno que li toca portar a la regidoria, vull dir, això és una aritmètica que encara no tenim prou força per poder-la canviar amb altres. Aquests que estem aquí segur que no. Llavors, el problema és aquest, o sigui que el risc de l'entitat que comenta el Roger, que és una entitat pues, que no s'ha de Sant Cugat, centenària, al mig del poble, 1.400 metres quadrats de superfície, amb un teatre, les instal·lacions que cauen a trossos però el lloc és fantàstic, s'hi pot anar a peu, etc. El problema és que passi a ser la gestió, es quedi en mans del Premi Sostre. Jo crec que la força i d'aquest crit que fas tu de demanar és que l'han de fer els de l'entitat, perquè avui els de més de fora ja prou que ho volen gestionar-ho també. Però, això és un problema... O sigui, estem posant sobre la taula un problema intern d'una entitat que no hem fet bé la feina, segurament, que perquè els de més estan tots d'acord, han dit
vinga, venim a ajudar a gestionar. El que porto quatre grups, demà mateix, tu, de puta mare, i aquí munteu un buc de sac. Si per part de la teixit social em sembla que és molt fàcil. El problema és que és una entitat que ens fan com tantes entitats. Ja pel país, que les han passat totes per mil motius diferents, i en el nostre cas vam estar a punt de ser embargats i a perdre tot. No vam tenir més nassos que apartar, eh? Va ser... No sé, si voleu comentar coses... L'essència, o sigui, al final, el joc és el... Bueno, el joc, la qüestió és la de sempre. Són equilibris polítics, no? I el, com a persones, la nostra força és la mobilització, la protesta, la denúncia, per quan s'arribi al moment de la negociació o el pacte, poder tirar les coses al nostre cantó de la balança, en aquest cas, no? I això... passa tot, o sigui, és una història bastant antiga en aquest cas. El que passa que crec que ara cada cop se li ha d'afegir un concepte més, que és el de la, i aquí a nivell cultural crec que és molt important, per el que estàveu comentant abans, que és el de la mort de la delegació. La mort de la, o sigui, deixar de delegar en els polítics, deixar de delegar en els tècnics, deixar de delegar en els artistes i començar a treballar amb els polítics, començar a treballar amb els tècnics, començar a treballar amb els artistes per configurar aquesta nova realitat. Ara, cal que això ells també ho entenguin, cal que els polítics entenguin la ciutadania com un agent actiu, cal que els artistes entenguin el públic també com un agent actiu, cal que els tècnics també tinguin ganes d'explicar com funcionen les històries, vull dir que cal un procés una mica de participació, d'entrada fins a la cuina, de que la gent pugui configurar nous espais, no? I sí que és veritat que quan aquests processos es donen amb un objectiu clar, és a dir, hi ha un edifici, hi ha unes necessitats, hi ha un teatre, hi ha un diner públic invertit allà, la qüestió sembla bastant que té tots els números, no? Per dir, ei, és un bon moment per renovar l'entitat, per buscar que hi entri gent nova, per renovar fins i tot els objectius de l'entitat amb una voluntat més de servei a la comunitat o al conjunt del poble, no? I a més, si teniu altres equipaments que tenen una gestió cultural orientada molt més a un consum d'alta cultura, no? Per dir-ho d'alguna forma, amb uns preus d'entrada determinats, amb una gestió determinada, doncs aquí fa falta i a més hi ha una demanda. Doncs el que tenim aquí davant és una oportunitat. Primer és un problema, però després l'hem de convertir en una oportunitat, no? Amb això és... Bueno, és una història, potser és un moment interessant per afrontar un combat amb aquesta història, no? Hi ha una gent de Mataró, per exemple, la gent, no sé si coneixeu, un espai a Cronopis, de circ, de creació de circ, que estaven en un moment complicat de dir, hòstia, xapem barraca, no sabem què fer, marxem d'aquí i tal. Què han fet? Doncs, bueno, això ho han convertit en una història, s'han associat amb d'altres col·lectius, s'han anat a buscar una nau més gran i a partir d'aquí el que han fet és multiplicar el projecte per 4. No? Amb aquesta... Ara bé, sempre passa per deixar entrar nova gent, en aquest cas, amb els riscos que té, i sobretot amb entitats centenàries, d'aquestes d'Orfeons, Foments, no? Aquestes entitats de fa més d'un segle, no? que són hereves de determinada tradició cultural, com comentava el Jordi en aquest cas. No? Però bueno, està bé, jo crec que és una bona època per a veure què passa. Sí, jo anava a dir això, tampoc per allargar-me, perquè ja ho ha dit tot ell, vull dir, la xarxa, treballa en xarxa, o sigui, es pot muntar xarxa des de baix o xarxa des de dalt, i les que funcionen són les des de baix. T'ho dic perquè a mi m'estan fent fer hores ara amb una xarxa que s'està intentant muntar des de dalt, des del districte de Sant Conjuïc, i és un desastre, no? Perquè mai funciona. Llavors, la metàfora és molt bona, vull dir, de deixar entrar la gent a la cuina, i això va tant per l'Ajuntament com per la Junta o els que esteu allí aficats. Si ha d'entrar gent nova i veu que no pot entrar a la cuina, ho abandonaran de seguida, o sigui, no s'implicaran, perquè la clau és que la gent se senti implicada. O sigui, jo crec que aquí una mica tota l'esquerra, per dir-ho així, molt en genèric, hem de revisar una mica el concepte de compromís. Perquè normalment, tradicionalment, de manera molt ortodoxa s'ha viscut com molt el compromís des de dalt, no? Com una idea, no? I potser no és així, no? Potser el compromís ve de la mateixa arrel de la paraula, no? De l'etimologia de la paraula, no? Des de que jo et prometo tu i tu em promets a mi, però perquè fem el dia a dia estem l'un al costat de l'altre. Vale? És aquest treball del dia a dia, des de baix, el que permet que tinguem una promesa mútua, no? Si no és una idea que està per allà que no va.
Tu, Jordi, volies afegir alguna cosa? No, sí, allà al darrere m'ha semblat que m'anava paraula, no? Ja està. Vale. Sí, jo, bueno, no, no sé si esteu cansats, que m'ha creat una mica de controvèrsia. Ataca, ataca, ataca. Sí, a veure, o sigui, jo estic una mica així bipolar, no? Perquè intento pensar com des del consistori, des de fora, i intento resituar tota la vegada tota l'estona el que ens interessa i com ho havíem centrat, que era com fer perquè la cultura sigui transformadora. No? Mi dona la sensació que si la protegeixes pel sol fet d'existir, no? I la poses una urna i t'assegures que li arribin recursos i això, d'alguna manera la mates una mica en el seu esperit d'aquest més transformador. No? Llavors, jo a vegades penso, i no és ben bé el que penso, no? Però no sé, llenço la pregunta. Hi ha societats del món molt més neoliberals, molt menys proteccionistes, molt més salvatges pel que fa a tots els aspectes de la vida, que en el tema artístic, precisament pel fet de ser tan neoliberals, de poc proteccionistes, això, són superfructíferes, no? O sigui, jo penso molt als Estats Units, si tenen una cultura underground, artística, i no sé, o sigui, es genera cultura des de l'esperit aquest del jo m'ho monto, a molts nivells, no? I en canvi aquí, que sembla que pel fet d'haver-la blindat durant molts anys haguéssim de tenir un panorama, que el tenim, cultural i artístic molt fructífer, però a la vegada molt poc trans, o sigui, hi ha per un aspecte més general, no en localitats i coses, etc., però molt menys transgressor i molt menys... No sé si el fet de conservar-la com a bé comú la podria matar, no? O sigui, és un debat. Però és molt, aquí, eh? Sí. Jo no entraré molt al que llença aquí la Núria, però sí que... clar, estic molt d'acord en que depèn de què posem un museu és matar la cultura. Perquè jo entenc la cultura, només l'entenc com una cosa viva, canviant i que es modifica. L'administració, entrant també amb el que deia la Joana, per mi l'administració ha de ser la garant de la cultura, no? No és una facilitadora de la cultura, no les eines, però la cultura no ha de ser dependent de l'administració. És a dir, l'exemple Nou Barris, doncs, té la capsa, i Nou Barris té la capsa i la gestiona, diguéssim. Jo crec que l'exemple és aquest. No podem confiar en que l'administració, ni que sigui de la CUP, ni que sigui ningú, diguéssim, sigui sempre bona, ni que els que l'administren sigui sempre bona. Per tant, hem d'educar i reeducar a la població perquè la cultura se la facin seva i sigui participativa i participada. I això lliga també amb el fet de que crec que no és casual que en aquest país haguem viscut de la subvenció i que la cultura no hagin petits presents de Nova York, però que ho fa cadascú més seu. I amb l'excusa de voler protegir, voler ajudar, el que hem fet és crear un servilisme a la subvenció per les dues bandes, interessada, crec, per part de l'administració i inconscient per part de les entitats. I les entitats no ho hem fet bé en molts casos i potser ara és el moment de dir, bueno, anem a fer-ho com ho feien els nostres avis, com ho van fer a la Unió, que van anar ells a picar i a posar pedra sobre pedra i no van estar esperant que una administració pública els hi donés diners. No estic dient que l'administració pública no ho hagi de fer, Estic dient que la situació és evidentment molt diferent. Quan van fer els nostres avis en un camp i ens van anar posant totxana en el seu ritme i ara doncs, hi havia un judici i uns jutjats i unes coses que evidentment no era el mateix, diguéssim, no podien arreglar de la mateixa manera. Crec que és important el que fa la Unió, el que fa l'Ajuntament amb la Unió, en part és una responsabilitat a la ciutadania, perquè saben que és una gran mancança que hi ha a Cuba, el que passa que sí que és veritat que en aquest punt és molt important que la Unió demani ajuda, que la Unió deixi entrar fins a la cuina, o que la Unió digui, escolta, això som una entitat privada, però que és un dels problemes que hi ha a Cuba. Cada entitat s'està cuinant les coses i s'està cuinant les coses i els problemes a casa seva, que és molt català també això, i ha passat doncs, que l'Esbar s'ho ha solucionat per una banda, tot local tal ha pagat els seus deutes, l'Ateneu PAM, el Club ho hem rescatat unes quantes vegades, i aquí no hem entrat ningú a discutir ni a ajudar-nos, perquè ja no només discutir, sinó que també és ajudar-nos uns als altres, no? I potser haguéssim trobat solucions molt més pràctiques si haguéssim col·lectivitzat problemes i solucions. I
Doncs la cuina és al fons a la dreta. Si voleu afegir alguna cosa a aquest debat. Molt curta, perdó, eh? Sí, sí. És que volia disculpar-me amb tu, perquè quan estaves parlant molta estona, i jo estava davant teu així, i mira, i jo estava amb el WhatsApp. Devies pensar que la teva és impertinent. No, no. Us prometo i us juro i us puc demostrar que estic parlant amb els diàcos d'una subvenció que no. I acaba avui a les 12 i l'he tornat telemàticament i encara és una sorpresa. Estem tots igual. No, no, no. És que a més, res a disculpar. I quan m'he aixecat ja t'ha parlat baix, però no parles d'aquí, evidentment. Res a disculpar. Voleu afegir alguna cosa del debat? Era lleixíssim, jo estava aquí. No sabia si estava retransmetent tota la intervenció meva. Està tuitejant allò, la frase per frase. Estava explicant com s'havia fet. A mi el model Yankee és una història que m'interessa també, o sigui, perquè culturalment m'interessa molt tota la història afroamericana i tal, però potser la vessant Yankee que m'interessa més és la que desenvolupen els Black Panthers, el moviment negre, que en aquest cas ells opten per currar-se institucions comunes, no? I, o sigui, estan fent aquesta, en aquest, en el que estem intentant construir aquí, generar institucions comunitàries, generar xarxa. El do it yourself està molt bé, però sempre i quan no sigui la sortida individual, que és una mica el que ens vol vendre ara mateix l'administració que no té recursos, que són els conceptes aquests de l'emprenedoria creativa, tot molt lligat amb el rotllo aquest de les smart cities, tots aquests entorns creatius, no? que generen nous emprenedors, que totes aquestes històries que estan molt buides, no? I on ells des de la, sí que estan contraposant aquesta figura dels grans creatius, de les grans històries, no? Si, per exemple, el centre d'art Santa Mònica ara és un centre que el volen dedicar als grans creadors específicament, no? Un espai que no saben ben bé què fer, però és una mostra, per exemple, de quina és la, té la voluntat ara mateix de fer la política cultural de la Generalitat, no? L'alternativa amb això quina és? La cultura comunitària, les institucions comunitàries, però han de ser institucions també culturalment molt, molt riques, no? I han de ser entorns on la gent pugui desenvolupar-ho, però sempre de forma conjunta, no? I amb el que tu deies, jo crec que la clau està... La cultura és que, a més, és impossible tenir-la dins d'una urna, no? En aquest cas. I no crec que hi hagi que anar... O sigui, en tot cas, potser estem parlant d'una determinada cultura que no crec ni que sigui la principal, que és la relació entre les entitats, l'administració, les subvencions i una determinada aposta cultural. Però jo estic convençut que en un espai com Sant Cugat existeixen mil mogudes diferents que s'escapen en aquests canals de cultura tradicional, no? Per dir-ho d'alguna forma. I a lo millor toca començar a investigar i a rascar aquí sota. No sé, nosaltres, per exemple, tenim una aliança molt, molt tradicional i molt potent amb el món del circ, que era una història totalment perifèrica, no? I llavors de la perifèrica urbana i la perifèria artística va sortir un projecte molt potent, no? Quan tothom estava apostant pel teatre i pel tal, va dir, no, nosaltres apostem pel circ amb aquesta història, va sortir. Però és que ara últimament, per exemple, hem trobat una aliança bastant xula amb tot el circuit del món del hardcore, no? Que són xavals, tio, que venen aquesta cultura del do it yourself, però des d'una òptica molt portada a nou barris amb lo comunitari. Aleshores, estan tenint un problema que ha sortit alguns cops al diari amb les pistes de skate, no? Aleshores, tenen unes instal·lacions de skate que se les han construït ells, que cada any les arreglen, que hi munten un concert, que estan reivindicant a l'administració, i clar, amb ells no els hi parlis d'esbarts, ni orfions, ni tal, sinó... És que res és tal, no? Però aquí ha sigut una aliança molt, molt guapa, no? I a més per enganxar xavals joves d'entre 15 i 20 anys, que és un segment de població el millor complicat perquè s'impliquin mogudes de barri i tal, doncs aquí ha sigut una història molt guapa, no? Aleshores, el concepte aquest de cal acabar amb la delegació, sota qualsevol història, no? Establir relacions horitzontals amb l'administració també, en un àmbit d'igualtat, no? I està bé, li hem de prendre la fórmula que comentava abans, és perdre-li la por, no? Pots sentar amb el tècnic i el tècnic, a més, pot estar probablement més d'acord amb tu que segurament amb el polític que el mana, però tot això s'ha d'aprofitar fins l'últim cèntim, no? Hem de retornar-nos fins l'últim cèntim que estan gestionant per pagar el deute aquest que deia el Quim. Jo del model Yankee em quedo amb la declaració d'independència del Thomas Jefferson, que en resum diu que quan els governants no estan al servei del poble, el que s'ha de fer és independitzar-se dels governants. I això és el principi de per què funcionen els Yankees d'una altra manera. Aquí no ho miren massa, això.
Bueno, són ja 9 i 20. Si algú té alguna última pregunta, si no... Em falta el tema de tradicional i popular, que encara no s'ha de les entitats i crec que seria bueno. Però matarem el tema aquí. Encara per entrar aquí calia parlar-ne i no n'hem parlat. Bueno, bueno per... una altra ja podem fer un monogràfic. Per... Per tancar una mica el tema, dic que han sortit moltes coses, moltes idees, que us emplacem el dijous 24 a 7:30 aquí al Terra Dolça a fer assemblea oberta per parlar de les propostes que han sortit aquí, dels debats que han sortit i dels que no han sortit també. I això, que en aquesta assemblea intentarem treure els temes i recollir propostes que des de la CUP recollirem i també es podran continuar treballant en comissió de la CUP sense fer assemblea oberta, que durant aquests dies penjarem material que els ponents de taula rodona ja han dit que ens passaran sobre els models que han plantejat, etc., per qui vulgui aprofundir de cara a l'assemblea oberta. I res més, gràcies per venir, moltes gràcies al Quim, al Jordi i al Xavi per aquesta estona i un aplaudiment per ells, sisplau.